Joan, capítol 7, versets 1, 2, 10, 14 i 25 al 30. Jesús continuava recorrent Galilea. No volia moure's per Judea, perquè els jueus buscaven de matar-lo. Però era a prop la festa jueva dels tabernacles. Quan els germans de Jesús hagueren anat a la festa, ell també hi va pujar, no públicament, sinó d'amagat. A mitja setmana de la festa, Jesús pujà al temple i ensenyava. Alguns de Jerusalem deien: «No és el qui volien matar aquest? Ara parla obertament i no li diuen res. És que les nostres autoritats l'han reconegut realment com el Messies? Quan arribarà el Messies, ningú no sabrà d'on és. D'aquest, en canvi, sí que ho sabem». Llavors Jesús, que estava ensenyant en el temple, va exclamar: «És cert que em coneixeu i sabeu d'on soc, però jo no he vingut per mi mateix. El qui m'ha enviat és digne de fer, però vosaltres no el coneixeu. Jo sí que el conec, perquè vinc d'ell i és ell qui m'ha enviat». Després de sentir això, intentaven d'agafar Jesús, però ningú no el va detenir, perquè encara no havia arribat la seva hora.